Diversitat. Qualitat de posseir varietat. Diversitat. Diferència i originalitat. Diversitat. Personalitat i autenticitat. Diversitat. Valentia i contrast. Diversitat. Dislèxia. Amb aquest mural volem expressar la diversitat tal com l'entenem els joves de l'escola de forma fotogràfica i creativa. Però de la diversitat també en parlen i n'han parlat diversos artistes i escriptors de diferents nacionalitats, cultures, edats, gèneres. Escolteu, si no, aquests fragments de llibres mentre observeu detingudament el nostre mural. El que més amagues és el que més mostra de tu. En dies clars, un hauria de poder veure la seva ànima. L'essencial és invisible als ulls. És molt més difícil jutjar-se a si mateix que jutjar els altres. Si aconsegueixes jutjar-te bé a tu mateix, ets un verdader savi. L'única cosa en què tots som iguals és que tots som diferents. I per a tu, què és la diversitat?